potser no? Doncs, sí? Doncs moltes gràcies per venir, estem molt contents que estigueu aquí, perquè d'alguna manera tots participem i totes del món de l'art i de la creació. Gràcies al Santi, que és l'impulsor de la jornada, un aplaudiment. I us presento, que ja coneixeu alguns i algunes d'aquestes artistes, la Marina Bardalet, Andrés, que és artista visual nascuda a Barcelona. No faré tot el discurs de cada biografia perquè la teniu en els fulls de sala que hem repartits i seria massa llarg. Ella presenta 4 obres, les de l'entrada, i una a dalt, perdona, 3 a baix i una a dalt. Després tenim la Lídia Camproví, que no ha pogut venir, que és l'escultora que té la peça també a l'entrada. És una artista d'aquí de Mollà. Tenim a la Mont Lilla, que és artista visual i que ens presenta una peça a dalt feta amb realitat virtual i també és una especialista en metavers. Tenim l'Elisabet Mabres, que ens arriba de Barcelona, que també és una llicenciada en pintura de la universitat. Ens presenta aquestes peces que veieu aquí, que són les orografies i les cartografies, i una projecció de vídeo a dalt. Benvinguda. La Roser Odoguer, que és una dels pals de paller del món de la creació i l'art a la Catalunya central. Ella és la directora del Forn de Calç a Calders, un espai d'art que us recomano moltíssim, on hi passen tant artistes locals com artistes internacionals. És un espai que enllaça molt el que és el territori i la sostenibilitat amb l'art, bàsicament, i és la directora del Festival Jardins de Llum de Manresa i del Festival d'Art i Natura Microscopies de Manresa, que aprofita tots els paisatges de l'entorn de Manresa per presentar obra. Gràcies per venir, Roser, i aquesta és la seva peça, que veieu aquí penjada. Aquesta que us despentina. Sí. Perdoneu, I tenim aquí la Clara Pallàs, que també és una llicenciada en Belles Arts, ha estat molts anys restauradora, conservadora, i des de fa uns quants molts anys també es dedica a la creació, sobretot en vídeo. Aquesta peça de dins de l'habitació és seva, les lletanies de Venus, i fa poc ha tingut una exposició al Museu de Mollà que es deia Moments estel·lars. Doncs aquestes són les artistes que hem aplegat, estem molt contentes de que estigueu aquí. Jo vull començar la conversa amb un text que no és exactament el tema, però té a veure amb la qüestió de la dona i l'art. I diu: va tancar l'habitació amb clau i una vegada tancada em va llançar sobre un costat del llit, posant-me una mà al pit i em va ficar un genoll entre les cuixes perquè no pogués tancar-les. I alçant-me les robes, que li va costar molt de fer-ho, em va ficar una mà amb un mocador a la gola i a la boca perquè no pogués cridar. I havent fet això, va ficar els 2 genolls entre les meves cames i apuntant amb el seu membre a la meva naturalesa, va començar a empènyer i el va ficar dins. I li vaig esgarrapar la cara i li vaig estirassar els cabells i abans que posés dintre meu el membre, li vaig agafar i li vaig arrencar un tros de carn. Aquesta cita no és una cita qualsevol, és la cita escrita de la mà d'Artemisia Gentileschi, una artista nascuda a Roma, que es va traslladar a Nàpols i que va ser una de les artistes més importants del barroc de l'època de Caravaggio, filla d'un artista. Va ser violada, com veieu, als 18 anys, aquest és el seu testimoni, i la seva pintura reflexa aquesta expressió de ràbia contra l'esdeveniment que va viure. Perquè l'art, entre altres coses, també serveix per això. Tenim també la Hilda Haff-Klint, que va ser la primera pintora abstracta de la història de l'art occidental
nascuda a Suècia, i que va ser precursora de l'art abstracte molt abans que Kandinsky, però això la majoria no ho sabem, perquè aquesta dona va ser absolutament tapada per Kandinsky, Mondrian, Malevich, aquí fora. Teniu un documental preciós que us recomano molt a Filmin, dedicat a aquesta artista. Fem un salt temporal, anem a les Guerrilla Girls, a Nova York, 1984, es forma un grup de dones activistes per reclamar l'espai de les dones als museus. Recordeu que tenen aquell cartell, elles feien un activisme amb cartelleria, totes eren anònimes, no van dir mai qui eren, el grup encara segueix, i el seu cartell més conegut i popular és aquell que hi ha una figura de dona amb una cara de simi, amb un cap gros de simi, que diu les dones han d'anar despullades per entrar al Metropolitan Museum. Aquesta va ser la primera acció que van fer. A partir d'aquí en van fer centenars, sempre denunciant aquesta manca de representativitat. Aquí tenim l'Eugènia Balcells, per exemple, que ha fet molta obra, sobretot la primerenca, sobre la influència dels mitjans de comunicació, els estereotips de gènere, o l'Eulàlia Grau, per exemple, que jo li tinc molt apreci, que també reutilitza moltes imatges dels mitjans de comunicació per obtenir uns missatges molt crítics contra tots els estereotips de la dona i la família, la dona a l'escola, i fa una denúncia tant de l'àmbit privat com de l'àmbit públic. Només era una pinzellada per posar-nos una mica a to de quin és el context on estem, i per saber quin és el context on estem també ens referirem al Pla Integral de les Arts Visuals de la Generalitat de Catalunya de l'any 2022, o sigui l'últim, que va fer un dispendi de 599.000 euros en compra d'obra. 43 artistes van ser els que van ser comprats, 25 eren homes i 18 eren dones. O sigui, realment hi ha un factor de correcció que es va aplicant a poc el que és els fons d'art a tot arreu, però encara ens bellugem amb unes xifres que estan per sota. Doncs aquest és el context. A banda d'això hi ha la vida domèstica de les persones, de les artistes, no? La conciliació, la residència... No sé com heu viscut vosaltres, no? La Roser, per exemple, que és gestora cultural, a més d'artista, com has viscut l'entrada de la presència de dona en el món de la gestió, de la cultura. Jo he de dir que al nostre centre, si féssim un recompte d'artistes que s'han programat al llarg d'aquests 15 anys que fa que funcionem, sempre hi ha un percentatge molt més gran de dones que d'homes. I no perquè s'hagi fet una selecció tenint en compte una quota, que també d'alguna manera implícitament hi és, sinó perquè hem vist molta més qualitat amb el producte o l'obra que han presentat, perquè nosaltres fem selecció per convocatòria internacional i hem seleccionat més dones que homes, per qualitat. Partint d'aquesta premissa també he de dir que la figura del programador o programadora és fonamental. Si un programador sempre manté aquesta mena de criteri de qualitat, segur que arriba a les mateixes conclusions que nosaltres, que la dona té tanta o més qualitat en molts aspectes que l'home. I penso que el que sí que em trobo moltes vegades és que aquest discurs que us estic fent ara troba un topall que és per què la quota? Per què la quota? Perquè mentre no hi hagi un equilibri en la programació dels diferents centres, espais públics o privats, és necessària la quota, perquè de moment no estem equilibrades. No hi ha un nivell i no aniré gaire lluny. Ahir sortia l'obra que es posa davant de la pedrera del nostre estimat escultor internacionalíssim, home,
Jo demano quin percentatge d'escultores hi ha a l'espai públic de Barcelona. Només dir això. Quin percentatge hi ha d'escultores a qualsevol espai públic municipal de Catalunya? Poquíssimes. Poquíssimes, per no dir que hi ha una deliberada intenció de no programar escultores. És veritat que d'escultores, i això, si anéssim a la universitat, trobaríem que hi ha moltes més dones, estudiants de Belles Arts, que d'homes. Per què no surten? Per què no troben? I aquí crec que totes les que programem tenim de fer proselitisme i dir-ho, i no em vull allargar perquè Sí. Des de la vostra experiència... A veure, la nostra experiència... Jo hi he estat molt tancada per això. Trobo que en el procés creatiu jo me'l plantejo d'una manera com bastant introspectiva, però evidentment suposo que com moltes dones de la meva generació s'han trobat a vegades parlant amb un galerista que no sé per què el galerista et pregunta si estàs casada, si tens fills, i tu estàs responent allò als 20 i pico, que ja ho prens com una espècie de diferència i de maltracte, perquè estic segura que el company masculí això no se li pregunta, no? I penso, potser, que la dona és menys ambiciosa, perquè per qüestions, jo crec que nosaltres estem com molt repartides en moltes funcions i ens sentim bones i lluitadores en molts camps de la nostra vida. I potser no som tan especialistes i tan ambicioses com el gènere masculí. I en canvi també soc del parer que la dona quan dona a l'obra té un espectre brutal i que no es pot comparar la mateixa situació amb l'home. Ho sento, però jo m'he trobat moltes vegades fent un tipus de treball i en paral·lel m'he comparat amb l'home, que ha sigut com molt directe, que ha matitzat poc, que ha sigut poc subtil, i la veritat és que aquesta és una experiència des de mi, que tampoc l'he parlada, però crec que estem a anys llum. Però ens perdem amb ambició, ens perdem amb manteniment, vull dir, en el sentit que és molt difícil en el nostre país continuar sent artista. O sigui, les que ho estem fent encara, a hores d'ara ens trobem gent pel carrer que ens diuen tu encara continues. Bueno, és per una sort econòmicament no he necessitat. He pogut fer sempre una obra lliure de comerç i això m'ha mantingut fins ara i perquè sóc una empecinada Tauro i perquè tot allò que no m'alimenta econòmicament m'alimenta emocionalment. Així és que aquesta és la meva experiència, no? Diguem, explicada ràpidament. Àries, Marina, tu que també toques el tema de l'art social i... D'associar? Social, sí, i asocial. Associal, ben social, No, a mi m'ha ressonat molt el que l'Elisabet estava explicant. Jo també vaig sempre molt per lliure i jo no sé si el meu treball és... Jo no considero que sigui un art social. No, però tens una vessant, no?, d'art social també, de teràpia... Bueno... No, ho dic per obrir un altre angle a la conversa. Sí, a veure, jo suposo que el fet també... Jo sempre he treballat jo sempre, o sigui, fa molts anys que estic pintant, també. A mi em preguntaven, sí que m'ha ressonat una cosa molt interessant, els meus amics pintors o artistes els hi preguntaven, i ara què esteu fent? I a mi em preguntaven, tu segueixes pintant? O sigui, la pregunta era aquesta, no? Com si això és una cosa menor, no? O que a mi no em correspon. En canvi, als homes no hi havia cap dubte que estaven pintant, estaven creant i, a més, independentment que tinguessin fills, que siguessin casats.
Jo sempre vaig intentar també que el meu treball fos, primer que em servís a mi mateix, a mi m'havia de servir, en el sentit que m'havia de sentir que això ho feia per una necessitat interior, una necessitat de coneixement de mi i de fora. I per tant sempre he estat treballant a mitja jornada per poder-me sostenir econòmicament i no dependre de ningú, dependre i poder comptar. Llavors el meu treball com a eina de coneixement personal i en moments molt determinats de la meva vida m'ha ajudat molt a tirar endavant. I és aquí on jo vaig conèixer l'eina que no sabia que es deia així, de l'art teràpia. Si anaves per aquí, no? Em sembla una miqueta, no? O sigui, per una banda, el tema de l'educació ha estat una clau, un punt molt fort per intentar lluitar perquè l'educació artística sigui un component realment fort, un puntal a l'educació, cosa que no me n'hem sortit gaire, però bueno, vaig estar 19 anys en una escola, fins que vaig dir prou, i el meu treball fora de la pintura es va anar extenent o dirigint cap al que és l'art teràpia. Per què? Perquè a mi m'ha servit per tirar endavant. I llavors vaig voler investigar una miqueta amb això i he fet alguns treballs a nivell social. Però sobretot el primer component ha sigut que la pintura fos per mi una eina de coneixement interior. I també estic d'acord amb l'Elisabet amb el que deia, jo crec que hi ha un tema de l'ambició, perquè com que sempre ha sigut una eina per conèixer-me a mi i com a necessitat vital, és a dir, que m'he guanyat la vida a mitja jornada amb altres feines que m'han tret la possibilitat de dedicar-me encara més a fons al que realment és la meva passió, que és la pintura, i l'eina de coneixement personal i social, també les dues vessants, perquè si et coneixes a tu pots oferir. I hi ha algú que mirant el meu treball potser es pot veure també reflectida amb el que estic veient. Però clar, és a base de treure'm hores i dedicar-me a altres coses que pugui jo guanyar-me la vida i pagar un lloguer i pagar el menjar. Llavors, aquí hi ha el tema de l'ambició, que em sembla molt interessant, perquè com que per mi ja està, ja en tinc prou per viure i no vull més, i a més em costa molt la relació amb els altres, em costa molt de dir, ei, que estic aquí, no? Doncs potser sempre m'havia plantejat, preparant aquesta, o sigui, pensant a veure com anirà aquest debat o aquesta xerrada, què hagués passat si jo hagués estat un home, hagués actuat igual. Clar, això és impossible de pensar, perquè jo soc una dona i jo pinto com la Marina, no ni com dona ni com home, sinó que soc pintora. Però sí que en el tema de l'ambició hi estic molt d'acord, i potser si hagués estat un home les coses haguessin estat diferents. M'interessa molt també que la Molma ens expliqui, perquè ella està en un món que està, la Molma està en un món que s'està obrint, no? Al que és la cultura popular creativa i visual, que és la del metavers, i m'agradaria saber com si s'està replicant aquest món d'on venim, no? I evidentment que sí. Sí. O sigui, tots els defectes i totes les virtuts es repliquen de la mateixa manera. I fins i tot et diria més, hi ha una bretxa no només de gènere, o sigui, hi ha una bretxa de gènere que no només afecta, per exemple, la part econòmica o aquesta part artística que estava comentant, no? També és una bretxa tecnològica i això doncs també provoca que per exemple fos un carro en el que m'hi vaig pujar de seguida perquè vaig dir aquí hem d'estar. O sigui, encara que sigui per explorar, per veure, per poder-ho explicar, per saber-ho explicar i per explicar la necessitat que hi ha de que hi estiguem. O sigui, és que no podem deixar-ho passar de la mateixa manera que ja n'hi ha un desequilibri, no? D'introducció dintre del món de la tecnologia per part del gènere. I llavors, clar, em passa el mateix, és a dir, jo també tinc molts dubtes de, bueno, doncs vaig aquí i aquí estic jo, no? Però, escolta'm, si això fa que algunes altres noies que potser doncs siguin més joves o que tinguin la meva edat, perquè també no soc precisament jove per ficar-me en temes de tecnologia, no? També potser per això m'ho puc mirar d'una altra perspectiva.
o amb una altra experiència, amb un altre bagatge, no? Però si puc animar alguna altra noia que digui doncs jo també vull estar-hi, ostres, ja serà, no? Sí. I a més, en aquest cas, trobo que és doblement important perquè, a banda de que hi hagi una arrel creativa i s'assembli molt al procés o el que s'ha viscut en el món de l'art, el món del metavers, a més, és com una mica similar o cosí del cinema, perquè crees una narrativa dins un món de metavers, hi ha una narrativa, o sigui, no és només que allò tingui una creació darrere i una estètica, no, és que s'expliquen coses, es poden explicar moltes coses, i com les expliquem, en el cinema ho veiem, no? O sigui, acaben d'arribar noves fornades ara de directores i el cinema ha fet un canvi brutal des de que s'ha obert aquesta porta a noves cineastes, joves, etc. Aleshores, en el metavers, que hi ha narrativa, molts cops, quin món presentem, o sigui, quina escala de valors, quina perspectiva, no? Exacte, i a mi això també em sembla molt interessant perquè jo també quan era jove estudiava amb una mica la mirada posada en dedicar-me a temes d'animació i una de les coses que em fascinava de l'animació era que no n'hi havia res que estigués a l'atzar. O sigui, qualsevol cosa que apareix en una pel·lícula d'animació algú l'ha col·locat allà expressament, no? O sigui, no és teníem aquest paisatge i llavors els arbres estaven allà, sinó que algú ha pensat, els arbres van aquí, no? I en el metavers passa el mateix, o sigui, tens l'oportunitat de crear un món diferent, un món en el que t'ajudi a explicar aquestes històries, aquests rerefons, a transmetre tots aquests valors i aquestes actituds, que no sempre ens hem de posar dramàtics, no? Però també que ens doni aquesta capacitat de divertir-nos, d'entretenir-nos i de reflexionar sobre això mateix, no? O sigui, quin paper té, quin paper tenim les persones en relació a la tecnologia, en la relació amb nosaltres mateixos i després com compartim tot això. Clara, tu des del teu punt de vista, des de la teva trajectòria que ve de la conservació, tal, acaba amb les arts plàstiques. Jo potser anava a explicar alguna cosa que també potser explicaria un tema que heu parlat vosaltres, el tema de l'ambició, no? Perquè jo trobo que tot el que jo faig, diguem, o tota aquesta trajectòria està una mica relacionada amb la meva infantesa o amb els primers anys, no? Llavors, jo soc de Manresa, de l'any 58, o sigui, de províncies totalment, d'una família més o menys burgesa, vull dir que de cap manera com una burgesia de Barcelona. I llavors, a casa meva, el meu pare tenia com una mena de màgica, una cosa màgica d'una autoritat com que immanent, no? Que encara que no el veiem gaire, ell era la persona més important de la casa, tot i que ell viatjava molt i això. I llavors hi havia la meva mare, que sempre estava molt ocupada, no? Nosaltres també som molts fills, molts germans, i llavors la meva mare sempre estava molt atrapada, no? S'ha dormit. S'ha dormit. No la desperteu, no la desperteu. Ho fa veure. Llavors hi havia aquest funcionament a casa meva, llavors hi havia aquesta autoritat del meu pare i llavors al voltant hi havia la meva mare, que també estava molt atrafegada, i llavors hi havia les minyones, llavors hi havia la senyora que venia a planxar, la senyora que venia a cosir, hi havia com tot aquest món, Un microcosmos, no? Un microcosmos a l'entorn, que hi havia això, aquesta com... Llavors, sorties a fora al carrer i llavors veies el mateix, hi havia el metge i les infermeres, el director i les secretàries, el pilot i les azafates, i el capellà i les monges, i la mestressa i el capellà, que sempre també tenia com una sèrie de personatges femenins molt interessants que cuidaven del capellà, de l'església, la majordoma, no? Llavors, o sigui que tu sorties d'allà
i veies això. Llavors en aquell món nostre dels anys de finals dels anys 50 també hi havia els artistes i les muses. O sigui que llavors el tema de la creació, com quedava una mica subordinat, la musa era l'estimulador a la creació. Diguem, la dona no podia crear, sinó que ella estimulava la creació, cosa que al final és totalment al revés, no? Que l'home estimula la creació, és la dona la que crea i la que apareix i la que és fèrtil, no? Però llavors, en aquest món també hi havia, no sé si hi havia dones que feien alguna cosa, que pintaven això, però no se'n deien pintores, eren senyores que pintaven. Hi havia la senyora que pintava, i que senyora en aquell moment podia ser una dona de 30 anys, però era una cosa, era com era una senyora, era Que s'entretenia. una figura una mica patètica, no? D'una senyora que potser no s'havia casat, això, i pintava, li agradaven els animals, i jo, per exemple, soc una senyora que pinta, i jo m'he sentit molt així, perquè m'he posat a pintar molt gran, i jo sentia que també la gent em mirava com una senyora que pinta, no? I és curiós perquè llavors hi havia pintors locals, que tots eren pintors, però les senyores que pintàvem no eren pintores, eren senyores que pintaven. Llavors tu d'alguna manera, per més que després al cap de 10 anys o 6 ja va venir tot el tema de la revolució del 68, i llavors tot allò va fer un canvi important, la veritat és que tu quedes molt impregnat per aquest ambient, no? Tu quedes realment impregnat per allò i tu hi ha un punt que tu quasi que no t'atreveixes, o quasi que no sents gaire que tu puguis pilotar aquest avió, no? Quasi que tu ets l'azafato, ets l'azafata i ja estàs bé sent azafata i cuidant d'aquest i l'altre. Llavors posar-te a pilotar aquest avió costa una mica, no? I llavors jo, en la meva cosa personal, en el moment de ser artista, que llavors tots volíem ser més artistes, llavors el tema de l'artista, tothom volia ser artista i tothom tenia un petit Van Gogh a dintre, vull dir que tots teníem aquesta ambició, no? Passa que jo al moment, a l'hora de posar-me a ser artista, no ho vaig veure clar. No ho vaig veure clar i llavors em vaig posar en el món de la restauració, que el món de la restauració, que també funcionava igual que els altres, hi havia el senyor restaurador i això, però el món de la restauració va ser molt bo, perquè al món de la restauració hi va haver moltes dones que s'hi van posar, perquè dones que els agradava l'art, però que tenien aquesta mateixa sensació de que no ser pilots, no ser azafato, perquè una mica nosaltres vam quedar com apabullats amb això, apabullats, que és com... O sigui, aquest món era tan indiscutible com la llei de la gravetat, no? O sigui, què? És tan natural com que una persona té 2 mans i 2 peus, esclar que sí que l'home era el que d'això, esclar que sí que al meu germà se li havia de posar el plat més gran, esclar que ell no havia de rentar plats, esclar que sí, o sigui, era una cosa que, collons, per tu creure't alguna cosa, tenies que tenir un esperit crític realment molt fort, o tenies que haver viatjat, estic parlant del món del Manresa o tal, vull dir, o sigui, tenies que tenir realment, havies que ser una dona amb un esperit crític molt fort o havies tingut que viatjar o així, no? Llavors, quan realment una mica veus tot això, tu realment costa realment molt fer aquest tom i dir, no, jo puc fer-ho, no? Jo puc estar allà, no? Llavors jo em vaig posar amb el tema de la restauració i va ser molt maco perquè la restauració és algo brutal, és fantàstic. I el món de la restauració tenia alguna que en aquell moment jo vaig valorar molt, que és que era una cosa que es fèiem aquí. Que es feia una cosa molt... que érem gent que treballàvem per això i fèiem les coses. Realment era bonic. En canvi, el món de la cosa artística se't presentava com una cosa molt narcisista, molt que tu havies d'imposar una mica el teu món, la teva visió del món, i la teva visió del món era una mica que estava per fer. I potser el tenies, però diguem que imposar-te a tota aquesta mena de societat era molt difícil, no? I llavors va ser xulo, perquè la restauració érem tots dones. I llavors en la restauració que sí que es va fer aquella cosa que les dones van arribar a ser,
pues, les que van substituir els homes, i això és xulo, no? Sí, va... Va ser un batalló, no? Sí, jo crec que va ser com arrasar, o sigui, les dones en restauració, hi ha dues restauradores, una està a l'habitació, l'altra està al Manac. Una mica pioneres. Sí, però sí, una mica vam arrasar i realment els homes van marxar. I ara les dones restauradores, a la meva edat, estan als puestos clau de restauració. Bueno, llavors, en el meu cas, jo vaig tenir un moment que vaig voler fer alguna cosa més personal i vaig dir, va, ara. Bueno, vaig ficar. Molt bé. Em recordo una mica, hi ha un llibre, un assaig molt bo, per qui li interessi, de la Virginia Woolf, que es diu Tres Guinees, i perquè tenia una qüestió de classe, no? Efectivament, hi ha un trencament en un moment donat en què les dones tenen l'opció de sortir una mica dels papers que se'ls han donat professionalment. Per exemple, ja hi havia unes professions destinades, no? Infermera, bibliotecària, etc. Lo de les conservadores i restauradores crec que enllaça amb aquesta idea una mica, no? El que passa que és el que ha dit ella, veu fer una feinada i veu revolucionar-ho i veu conquerir, diguem, el sector. Sí. Això és així. Doncs en aquest assaig de la Virginia Woolf, per aquesta qüestió de classe que comentava, clar, ella assenyala que les persones que volen ser creatives són classes burgeses. No cal que siguin burgeses, però realment ho són. Perquè la dona treballadora que està a la fàbrica i que té, és que no s'ho pot ni plantejar la música. I aleshores són les primeres que deixen d'estar cosint a casa o de fer cures o de fer no sé què, per començar-se a formar de cara a tenir una intel·lectualitat que d'entrada és només per passar l'estona, per tenir conversa, per parlar d'alguna cosa després de prendre el te o de... Enllaça una mica, diguem, amb aquesta visió del que tu has viscut als anys 50 aquí, no? D'aquest cosmos de dones que estan sempre a casa, fan aquestes feines domèstiques, de cures, de no sé quant. És la dona burgesa la que té l'opció de trencar amb això, és la que dona part. A mi m'agradaria afegir una de les coses que acaba d'introduir implícitament la Clara, que és també la ruralitat. L'accés a la cultura, a hores d'ara, al segle XXI, encara està molt centralitzat a l'àrea metropolitana i a Barcelona. La ruralitat no afavoreix, a hores d'ara encara no afavoreix, l'accés a la cultura segons aquí. Per tant, és molt important, i ho dic perquè ara mateix, avui, hem acollit al nostre centre dues artistes joves. Crec que hi ha una generació jove que viu des de la pròpia ruralitat un accés a la cultura diferent al nostre. El nostre accés a la cultura, i he de dir que jo sóc una privilegiada perquè el meu pare i la meva mare, tots dos eren artistes. Per tant, jo porto una generació d'avantatge. Artistes, molts de gana igual, però que venien d'un accés que hem pogut bé gaudir els fills de la cultura com a fills d'artistes. I fills d'artistes estrangers, perquè la meva mare va estudiar Belles Arts a l'Argentina i el meu pare també es van conèixer allà, en època de Perón, i vam viatjar cap a... El meu pare ja era fill d'holandesos, és a dir, que aquesta hibridació fa que hi hagi un xup-xup que evidentment em fa privilegiada i diferent. Crec que això m'ajuda a interpretar el que sóc com a persona i ser conscient de que és un punt i a part. Però el que sí que torno a dir que un dels treballs que tenim i molt important, ja no només és perquè jo he viscut la mateixa precarietat per l'home pare com per la dona mare, artista pare i artista mare.
tots dos iguals. Però sí que és veritat que l'origen, on estàs, i ara em refereixo a la Catalunya central, a Moià, més concretament, aquest accés a poder veure exposicions, a poder tenir informació, malgrat que internet és una finestra oberta, no és el mateix. I aquí hi ha molta feina a fer, tant per gestors culturals com per gent com el Santi, que dona aquesta oportunitat avui de tenir aquest diàleg, aquesta taula rodona, com per tota aquella opció que es faci, petita o gran, a territoris amb un accés a la cultura avui en dia encara, al segle XXI, molt reduïda a Barcelona i a l'àrea metropolitana. I això va directament relacionat als desequilibris de gènere i als desequilibris econòmics que es donen a Catalunya, per no dir Espanya. Dit això, ho deixo sobre la taula. A mi em va fer, no sé, estava recordant ara que jo una part de l'obra l'he dirigida molt a unes cartografies de dones del segle XVII, a l'època francesa de Lluís XIV, en el qual les dones feien una sèrie de mapes que eren recorreguts ideals per arribar a l'amor. Que bo. Sí, amb uns noms tan fantàstics com oceà perniciós, mar perillós, font de plaer, joc de l'himen, que no és l'himen que us ho imagineu, l'accompliment, l'assadollament, la satisfacció màxima. Jo, junt amb Roland Barthes, vaig estar durant una època fent les meves pròpies cartografies, però a partir d'aquest coneixement que és mínim, que la gent no sap, o sigui, va ser justament parlant amb un teòric, Rémy Doran, de París, que em va dir, escolta, tu hauries de conèixer aquests mapes. I va ser una descoberta, quan ho vaig... Bueno, a més, eren uns mapes físics realment, o sigui, els feien elles. I mira quina casualitat, que elles, tot això passava a l'època de Madeleine Scudery i la Madame de Rambouillet, que a més feien unes reunions on la Madame de Rambouillet es posava en el seu llit i rebia la gent a la ruela, que era el passadís que hi havia entre el llit i la paret. Llavors allà es parlava d'art i tal. Doncs aquests mapes, aquestes cartografies del segle XVII, no les signaven les dones. Les signaven els marits o els germans. O sigui, venim d'un passat que evidentment que estem fent una marxa de creuer, però imagineu-vos de quin punt venim, no? O sigui, estava passant fa molt poc. O sigui, per què les dones no podien signar les seves cartografies tan interessants? Que era un món màgic brutal. I que allà s'estaven expressant, elles vés a saber quantes coses estaven dient que encara estem dient, no?, de les nostres relacions. Jo he de dir, però, que la fornada jove que està sortint té, ja no admet res, té una canya que t'hi cagues, que t'hi cagues. O sigui, aquestes 8 de març que omplen carrers són realitat. O sigui, estem en un moment en què sí que és veritat, la nostra generació ve d'on ve, però la generació actual, la que està sortint, la nova jornada, es menja. Es menja. Faig un tele de performance amb noies joves i són brutals. Brutals. O sigui, jo vaig allà a més vaig a participar, però vull dir que estic aprenent molt d'elles personalment. Sí. I tots són dones, a més. Estava oberta als homes també, però només són dones. Joves. Enllaçant amb això que deia, perdoneu, de la ruralitat, que trobo que és molt important, perquè també d'alguna manera és un tall i és una manera de categoritzar les coses. Per exemple, la Marina, que viu a l'Estany, treballa a l'Estany, un poble de 200 habitants. 400. Explica'ns una mica, o comenta'ns una mica aquest viatge, no? Que és un viatge administratiu, però que al final les coses administratives són les que tallen el bacallà. Clar, jo aquí he de dir
un parell de coses. Bueno, he de dir, vull donar-li una mica la volta, mitjo. Jo vaig néixer a Barcelona i vaig fer Belles Arts i vaig començar exposant allà. També és veritat que l'entrada doncs, potser en el món més comercial, que són les galeries, en aquell moment, als anys 90, i el boom que hi havia de possibilitats d'exposar, jo no vaig poder accedir-hi perquè no estava preparada, perquè no tenia prou ambició, perquè feia por, pel que sí. Però sí, jo vaig continuar treballant. És cert que des del 2001 que jo visc aquí a l'Estany, viure en un món més petit m'ha donat també la possibilitat que el meu treball el pugui mostrar encara més. I he anat fent xarxa, no només a l'Estany. Si et quedes a l'Estany, clar, potser és més complicat, encara que a l'Estany hi ha 7 persones que són pintores. I vull dir que hi ha alguna cosa també de l'art que fa que, clar, anava a dir, l'Estany, d'acord, és més petit, però hi ha Moià, hi ha el vincle amb Vic, hi ha el vincle amb Manresa, amb tots els pobles del Moianès. És a dir, que la possibilitat també de viure en un entorn més petit m'ha donat a mi, potser, pel meu caràcter, també la possibilitat que el meu treball pugui ser més conegut. I això jo crec que és una cosa que hem de posar en valor, el fet de viure en un espai. Sí que és veritat que no tenim tant d'accés a la cultura, però estem a 1 hora de Barcelona, estem a mitja hora de Manresa, estem a Vic. Ara també hi ha les associacions que estem fent més xarxa. És veritat que a nivell econòmic això és com la zona oblidada. És veritat que si les coses no passen a Barcelona és com si no existís res. També, ho poso tot sobre la taula. Però, clar, a nivell econòmic jo no sé, mai he viscut tampoc de la cultura. Però sí que des que visc aquí tinc més oportunitats que se'm conegui, amb alguns premis, amb aquesta possibilitat. Mira, ara mateix estem aquí, a Cal Santi, perquè el Santi és un personatge i que té un cor immens, i a més amb una sèrie d'iniciatives que fa que estiguem aquí parlant del tema. Que s'han de fer moltes coses, totalment d'acord, que hem de lluitar, que tenim la possibilitat també com un espai més petit de conèixer-nos més i de fer més força, potser també està a les nostres mans això. I que és important tenir aquest feedback. És molt important a la nostra feina tenir un públic, encara que sigui pròxim, proper. Perquè fins i tot jo he estat a Santa Mònica al desembre fent projecció individual i a mi m'ha agradat deixar gent a fora i tenir que repetir un altre bolo al gener. I jo penso molt en aquest petit públic que tinc a Barcelona. Jo quan estic treballant penso en ells també, saps? O sigui, a l'artista és important que tingui un públic i un reconeixement i un seguiment, perquè tot i que ho fem per nosaltres i ve de nosaltres i va cap a nosaltres, evidentment intentar fer ponts de comunicació i intentar explicar allò que estàs volent explicar i que els altres ho rebin forma part de la necessitat i del plaer i de la satisfacció. A mi si em permeteu des de fora de la taula una... No pots dir res. No, vull dir que hi ha una cosa que per mi és molt substancial i és pel de Paller, en quant a l'obra. Dues coses. Primer, la projecció de l'obra per mi no parteix de l'entorn on es fa, sinó de la capacitat de transmetre aquesta obra, i més avui en dia, que tu pots penjar una peça i que l'egui tot el món, al final no és tan important el lloc on estàs, on crees, sí que com tu, el que et genera l'espai, l'entorn, a l'hora d'inspirar-te a fer l'obra, això per suposat que sí. I després una altra cosa, quan tu com a artista fas una peça, evidentment que el reconeixement està allà. Si no hi ha reconeixement de l'obra, l'obra no agafa la projecció que realment, almenys com jo ho veig, perquè parlàveu abans de l'ambició, i l'ambició forma part de l'ésser humà, desgraciadament, hi haurà qui més i qui menys, però en el moment que tu estàs fent una obra o estàs presentant un projecte, sempre vols el reconeixement,
sí, per un reconeixement, i per mi això és superimportant, i és el que dius tu, no, Elisabet, el fet que tu deixis gent a fora i que empatitzis amb aquest públic per tornar a fer un altre cop el bolo, aquí podríem... O que m'hagi preguntat la mare de la Clara, no? Que m'ha preguntat davant del vídeo tota una sèrie de coses, que jo som una persona de 90 anys, li puguis estar donant... O sigui, que ella mateixa vulgui fer aquestes preguntes, per mi és supersatisfactori. Això la mare de la Clara és... Bueno, clar, jo no ho coneixia, No totes les mames són iguals, No, ja. Però jo vull aclarir un punt. Quan es parla de desequilibri territorial, en cap moment estic parlant de que no sigui... Sí, no es parlava tant d'això. No estic parlant de que no sigui un bon espai on la Marina, perquè no hi ha tanta competència, pugui tenir més ressò i més aplaudiment. No és això el que estic parlant. El que estic parlant és que no és el mateix si quan fem la repartició d'aquests diners públics que totes i tots deixem quan paguem els nostres impostos, per què es fa un repartiment tan desigual? Desequilibri de Aquí és una política. No és política. És una part de reclam que totes sectorialment hem de fer. És a dir, quan jo em considero un activista no només mediambiental, sinó també sectorial, perquè crec que som professionals. L'ambició no és si la meva dona també pinta. L'ambició és que jo sóc un professional de les arts i per tant he de tenir tant reconeixement com qualsevol altre professional. Si ve un llaoner a casa meva jo no li diré «Ai, que t'ho has passat bé? Doncs oita, ja pots tornar, un altre dia». No, tu ets un professional i allò que penges ha de tenir un retorn com a professional. És aquí el punt. El punt no és que jo no digui que el món rural no és satisfactori, perquè jo hi visc fa 40 i pico d'anys, però jo el que he fet és, com està fent el Santi, donar oportunitats. Les oportunitats tant per la gent que del territori com per la gent que ve de fora, perquè coneguin el territori. I el territori es nodreix, hi ha un feedback, hi ha un retorn al propi territori de la gent que ve de fora i de la gent local perquè coneix altres maneres. El que hem d'intentar és que no exclusivament ens mirem al malic. Ens hem de hibridar amb les realitats del planeta. I aquí és on jo crec que hem d'incidir els que d'alguna manera estem fent l'esforç d'obrir casa nostra, com és el teu cas, per poder donar aquestes oportunitats. Totalment d'acord. Monto, volies fer algun comentari? Sí, bueno, és que estic molt d'acord amb el que comentava la Marina, o sigui, ho subscric tot. I jo m'he trobat també en una situació similar. És a dir, jo quan estava a Barcelona vivint, la meva part, diguéssim, artística mai l'havia com posat a sobre de la taula com era. Hi ha una bona artista, saps? Sinó que sempre era, o jo m'explicava a mi mateixa la història de que jo era més d'ofici, d'aplicar dintre del meu camp de treball, que sempre ha estat molt vinculat al tema de tecnologia, però també a temes més pràctics, diguéssim, més aplicats. I per això també me n'anava cap al camp de l'animació, segurament, perquè jo veia allà una possibilitat de ser artista i tota la història formant part d'una cosa que no era jo explicant el meu món o la meva manera de veure el món, no? Perquè era com, ja saben de què, no? I ja veig què vaig explicar, i jo per què he de ser especial, no? I no trobava que jo tingués una cosa que explicar, no? I no sé si han sigut els anys o ha sigut el canvi d'aires, el canvi aquest d'ecosistema totalment, perquè clar, també és cert que te'n vas a Barcelona, tens molta oferta, vius a Barcelona, que aquesta també era una de les preguntes que feien, no trobes a faltar tot el que hi ha a Barcelona i tal? I jo pensava, bueno, estic a una hora, no? I la veritat és que després no baixes tant. Però suposo que també perquè aquí es genera un teixit de relacions que a Barcelona no genera. És a dir, a Barcelona tu vas a veure una exposició, te la mires, tal, no sé què, has passejat per allà, te l'has mirada, l'has gaudit, t'ha fet pensar el que sigui,
però després te'n vas cap a casa i tu no has conegut l'artista, no saps una mica de què va, potser doncs, ha sigut com un bolet que ha sortit en un moment donat i ja està, no en tornaràs a saber més, no? I aquí sí que se generen aquestes relacions i això ha sigut una cosa per mi molt important de viure, no? I trobar-me gent superestimulant com la Marina, com la Roser, com la Clara, com tu mateixa, no? De menys temps, no? Però que dius, jolín, és que cadascuna ha sabut trobar una manera d'explicar les seves inquietuds, el seu món interior, les seves reivindicacions, totes aquestes experiències a mi m'han servit moltíssim per canviar la història que m'estava explicant a mi. Exacte. Sí, jo penso que som unes privilegiades en el sentit de viure en aquest entorn, quan ens ho mirem en aquesta cara, d'aquesta distància curta amb tu mateixa i amb la resta del món, però sí que hi ha la cara oculta del tema, que és la que denuncia una mica, ho ha dit la Roser, que és aquest suport, no? Aquest suport administratiu, aquesta cobertura que es necessita. A Moià hi ha hagut aquest moviment de Moianès Cultura, que reclamem aquest espai per desenvolupar activitat cultural que no tenim sent capital de comarca, que reclamem, que no tenim una sala d'exposicions digna, que s'ha de pagar tots els artistes, que volem fer moltes coses, que tenim moltes idees, i ho hem demostrat tots, cadascú en el seu lloc. I aquesta és la denúncia, d'aquest desequilibri. No ens cal anar o viure a Barcelona, no ho necessitem vitalment potser, però sí que necessitem un oxigen aquí, i una cobertura, i una dignitat professional sobretot. I sobretot m'agradaria afegir amb aquest el fet que el món rural i l'entorn i aquest privilegi que tenim té en si mateix una didàctica. No hem de replicar el que s'està fent a la ciutat, sinó que tenim una identitat pròpia que dona grans valors i podem, a més, aportar aquests valors, complementar el que ja d'alguna manera és l'espai seriós, l'espai comercial, l'espai de l'establishment, de dir, oh no, és que això és el que està establert. No, perdona, és que hi ha altres mons, altres subcultures, i dic sub, no de manera pejorativa, sinó com complements que existeixen que no s'estan valorant. I per tant crec que és del tot indispensable que es recullin aquestes realitats i aquestes identitats perquè pugin i no siguin regionals, de tercera regional, sinó que poden estar amb el símil del futbol a primera divisió, perfectament. L'únic que s'havia de donar l'oportunitat. De fet, ja està succeint això, perquè, no sé, des de Parelles, no? Que Parelles, no sé si algú coneix Parelles, algú coneix Parelles? Parelles és un poble que està... Planelles. Planelles. Més mostra de l'art rural que aquest no n'hi ha cap. No, perdona, jo aquí tinc una dissertació en aquest sentit. Jo crec que aquí s'ha replicat un art urbà en un context rural. No és el mateix el que jo t'estic dient. Jo t'estic dient, potser és més important que el recorregut que es fa des del Pallars fins a Manresa, amb tot el que és el trànsit, la transhumància del ramat d'ovelles, es pugui replicar a Barcelona, o es pugui comportar com un fet artístic també. No hem d'estar pensant que perquè omplim Manresa o aquest poble Penelles de grafitis, estem portant... No parlem de grafiti, Roser, estem parlant d'obres d'art. Art urbà. És que no són grafitis. No, és art urbà. És un altre concepte. Art urbà. És muralisme. Muralisme. Jo perdona que discrepi perquè penso que és una invasió moltes vegades del context natural i rural. Sabeu, jo veig més asfíxia a Barcelona, no sé què diu el Marcelí, tot i que té un espai
on Cera donarà 13. caiguda a molt... Exacte, Serà 13. exacte, donarà caiguda a molta gent, però a Barcelona la gent de la nostra generació vivim bastant asfíxia, Vull dir, jo les últimes coses que he fet, les últimes projeccions que he fet, ha sigut perquè els espais m'han convidat. Però si jo ara digués on presento els meus propers vídeos, no sabria. Potser li preguntarien al Marcelí. No, bueno, són els països de la Begoña. Marcelí no té recadora. És igual, està al Raval, l'han arreglat superbé, però Barcelona està molt asfixiada. Però si disculpa una cosa, Jo crec que teniu un nivell d'activitat, o sigui, igual entenc perfectament la vostra queixa, vull dir que els diners no sé on arriben a Barcelona, ni m'he enterat d'aquesta compra de la Generalitat, perquè vegis que jo estic molt tancada, però jo crec que esteu molt més actius vosaltres des de les però no es tracta comarques de, dels pobles que de Barcelona. com a veure qui està més o menys actiu. Jo abans he posat l'exemple de Penelles, però és igual, podria posar l'exemple del convent, que és el màxim referente de la cultura contemporània per mi ho dic, i ho dic perquè jo ho he viscut i vaig i participo i he vist moltíssimes exposicions de maximíssim nivell. I estem parlant del Berguedà, d'una colònia tèxtil a Cal Rosal. Si això no és un referent de la cultura, en entorn rural, retroalimentant-se de l'art, podríem dir, internacional, no? Ostres, no? Jo crec que ja... És com important una mica, no? Jo crec que ja s'ha trencat una mica, no? O sigui, hi ha una anada i tornada, Sí, de Neus, Barcelona, per suposar. Jo no estic ni fent pletasia ni al convent ni al parell. Són exemples que existeixen i que vibren a freqüències possiblement diferents. Ja pot ser l'art a Barna, la deslocalització de l'art de la galeria urbana a un entorn rural, com podríem dir fa el convent i companyia, o moltíssims altres projectes que existeixen, que no sorgeixen de Barcelona, de la ciutat. El Cap i Casal sorgeixen de l'entorn rural. El convent ja és un referent pels barcelonins, perquè els dos barcelonins s'ho han treballat, han arribat i Barcelona se n'ha donat de lo institucionalitzada que està, perquè és així, i de lo fagocitada que està pel capitalisme, la dinàmica, etc., el tancament de galeries, el transvasament cap a l'Hospitalet. Hi ha hagut un revolutum els últims 10 anys a Barcelona en el món de la creació i artístic institucional molt fort, que té a veure amb la dinàmica capitalista total que vivim a les ciutats que són capitals. Però el que diu la Roser és molt interessant. És molt interessant perquè, o per mi és interessant, perquè és una reflexió de futur. Estem veient com d'asfixiada està Barcelona, quina producció treu, quin tipus d'art producte treu i què es consumeix allà, perquè allà es consumeix. I en el món rural podem tenir una altra opció i l'hauríem de tenir. Perquè a més això també té molt a veure, crec jo, amb una perspectiva de futur, de sostenibilitat, d'un món que s'acaba l'energia, d'un món que tindrà problemes d'aigua aquest estiu, de focs, de no sé, o sigui, per tant, s'entén que la gent d'un poble que no ha tingut mai un mural i un muralista li fa una paret espaterrant, s'entén que els hi faci il·lusió, però els que ja portem més anys en el món de la creació i de l'art i que estem en un entorn rural, potser aquesta pàgina ja la volem girar i hem de preservar altres històries i hem d'obrir altres dinàmiques i proposar altres materials, tant intel·lectuals com físics, perquè és que és el futur que ens ve. I això és una realitat que és apabullant i qui no la vulgui veure, doncs vale, seguirem fent el que vulgueu, però és una realitat que ens hi trobarem cada dia. A mi m'agradaria tornar al gènere amb una de les coses que ha sorgit a la taula, que és aquesta part d'ambició, no? I del tema de com, d'alguna manera, aquesta necessitat d'empoderar-nos en el món ja tan establert de l'art, de trobar
aquest punt en què crec que el que no tindríem de fer, igual que estem parlant de no replicar el que s'està fent a Barcelona perquè, com ella diu, ja s'està ofegant, hem de tenir la nostra pròpia identitat. El mateix reclamaria a nivell de creació de la dona. La dona no pot replicar o no hauria replicar la corbata i l'esmoking. Tindria de tenir la seva pròpia diàleg creatiu per ella mateixa. No necessita replicar les estructures masclistes i paternalistes que sembla que imperen. Sortosament, torno a dir, les noves generacions ja no ho estan replicant, estan empoderades de la seva pròpia identitat com a dones i l'estan fent servir com un mirall, una representació creativa pròpia. I aquest és el punt. No hem d'estar replicant esquemes masclistes i masculins, sinó defensar les nostres pròpies creacions com a dones. Tot i que estem en una etapa tan mitja, jo crec que amb aquest guany i aquesta afirmació de que no hi ha gènere, potser ens estem passant ara una miqueta, perquè tota aquesta gent jove també està creixent una miqueta, no mirallant-se a l'home, sinó que som neutres, no tenim gènere. Però bueno, això seria part d'un diàleg i d'un debat. Jo el veig com una mica com un parèntesi actual. Pel que sí. Potser necessitarem A mi m'agradaria participar, però... Ara seria hora de que participessin totes, Benvingudes. De que quan es planteja... Jo el vaig una mica de tard, no us he pogut escoltar com ha començat el diàleg i tot, però parlàveu de l'ambició. Clar, a mi m'agrada el que veure és que les dones... O sigui, el que estàs planant ara, que a mi m'és igual qui faci l'obra. A mi, que sóc una contempladora i m'agraden les coses boniques, el que m'agrada a mi. Cada un li agradarà el que li agrada, no? Però pensava, sí que crec que és important també reconèixer que una dona té una sensibilitat, igual que un home, o sigui, podem entrar en un debat, però la sensibilitat o la forma d'expressar-se d'una dona possiblement sigui diferent d'un home i no passa res més, doncs donar-li valor, saps? O sigui, a mi em sobta quan es va plantejar el tema d'aquesta vegada, que ens plantegem encara que com a artistes, que sou, tingui diferent valor la vostra obra que la d'un home. Sí que quan heu parlat abans de com havia sigut la teva evolució, suposo que hi ha hagut una evolució, però que ara que tenim un moment, i ja dic que jo parlo com una contempladora, o sigui, m'agraden les coses que m'agraden, i m'agrada veure-les, que dèieu, jo me'n vaig a Barcelona des d'avui a veure, i he arribat a Barcelona i no m'ha agradat, o no m'ha agradat l'entorn. Divendres passat vaig conèixer un centre d'art contemporani que es diu Piramidon. Clar, jo allò vaig pensar, però des de quan... Clar, no estic dins d'aquest cercle, clar, però jo em va sorprendre, no tenia l'atractiu que té potser un MACBA perquè l'entorn és un art Santa Mònica per el lloc on està i després faré el vermut i tot serà superguai perquè Barcelona és superguai. Aquí també tenim, el Pompem per mi és un espai preciós, Casa al Santi, aquest espai, hosti, quina sort poder estar aquí i contemplar-ho, doncs torno, jo el que volia fer l'incís és una miqueta de que crec que som nosaltres, i crec que tots nosaltres, els que podem canviar una miqueta la força de que la dona artista, el valor de la dona artista se li ha de donar el valor de la dona artista com a dona, saps? O sigui, no és ni millor ni pitjor, és el valor de la dona artista, i l'home artista no, tant bonet el que fa, no sé quin pensar, saps? Que jo ho contemplaré com l'obra d'un home, no passa res, saps? O sigui, donem-li valor a això i potenciem això, de reconèixer-ho, ja dic, l'antecedent i d'on venim, potser sí que és per fer una reflexió, perquè m'agradaria... Ja està, com evolucionar, com ja està, anar tancant. Saps? O sigui, donem-li valor a la dona i la dona, si... Com que dius que hi ha com una mena d'art femení i un art masculí? No, tot al contrari. Al contrari, o sigui, jo crec que hi ha persones, és igual que... És que entraria, quan he agafat una miqueta tard, m'he quedat amb algunes coses que dic, perquè potser també es podria parlar de l'elitisme del món de l'art, saps? O sigui, jo soc aquí i penso, jo tinc una opinió, però... I aquí no és elitisme, he parlat que abans eren més famílies burgeses, qui es plantejava artista o no, com va l'evolució, però si parlem de dones i homes, jo crec que a la dona se li ha de donar el valor que té com a artista dona, no distingir-ho, saps? O sigui, no és
art femení o art masculí, sinó que cada persona té una sensibilitat i ho Bueno, jo presenta en i fa. aquest punt penso que tens tota la raó, però hi ha un joc estratègic. És a dir, hem arribat aquí, estic parlant de que les noves generacions ja s'han empoderat justament d'aquesta idea de no gènere, però el que sí que hi ha una realitat d'equilibri històric que encara no s'ha solventat, una realitat de programació dels grans eixos programàtics, MACBA, MANAC, podria enumerar tots els grans centres de programació anual i d'art que encara no fa... Nosaltres encara hem de mantenir la quota, per dir-ho clarament. Perquè si no la mantenim encara no arribarem a l'equilibri aquest de no gènere, que totes volem arribar. A l'equilibri de dir, no, és que aquesta obra la pot haver fet un home com la pot haver fet una dona. Encara no hem arribat aquí. Tant de bo que arribem a dir, aquesta obra l'ha fet Marina Verdalet. Però tu vols dir... L'ha fet Verdalet. I en canvi en els museus de ciutats de tamany mig i petit, jo crec que ja és diferent. O sigui, es programen moltes dones. Sí, perquè hi ha aquesta quota. Sí, però vull dir que hi ha una diferència entre els grans equipaments que programen els grans noms, que són els grans homes, i els museus de nivell comarcal o a nivell local de ciutat mitjana, Manresa, Vic, que programen dones, força dones, per no dir 50% potser. En canvi, clar, és que els grans museus viuen de la història de l'art i la història de l'art no és paritària en absolut. Jo penso que aquí una de les grans qüestions és, igual que en la tecnologia, per què les dones abandonen el món de l'art. Perquè són intel·ligents. Perquè veuen que no es poden guanyar la vida. No, però vull dir que sí que és cert que hi ha moltes dones que estudien, no? I que després potser fan aquest salt, no? A dedicar-se a coses més pràctiques o coses que els hi puguin donar sostén o que puguin desenvolupar d'una altra manera, no? I jo penso que n'hi ha encara molta càrrega de qüestionar el paper que té la dona en la seva vida en general. Sí. I llavors, clar, quan agafes i per exemple dius vull fer una família, doncs hòstia, aquí n'hi ha una davallada de... Arribes, o sigui, em sembla molt bé que les noies joves surtin així de fortes perquè es necessita molta fortalesa per després continuar, perquè arriba el moment en el que tothom es comença a preguntar però llavors tu no vols fer una família? Però llavors tu, clar, sí, quedes esperant a les exposicions o no sé què, no sé quantos, però clar, i a casa teva, què? No t'encarregues de... Però això depèn de nosaltres, Exacte. O sigui, per això dic que és igual que en altres sectors, o en altres àmbits, però, hòstia, això encara hi és. I en el món de l'art, que és el que avui estem, no? Doncs crec que és molt interessant veure que realment puguis acabar de veure la trajectòria d'una dona, no? O sigui, dones que passen aquesta barrera i continuen, malgrat se les estigui qüestionant com a bones dones en la resta del seu àmbit personal, hòstia, s'ha de tenir s'ha de ser molt insistent i molt capgros d'alguna manera per dir no. Pels meus ovaris, que continuï, no? Jo he parlat de les dones joves que surten a nivell artístic perquè també tinc una visió molt de, com a gestora cultural, de tenir moltes dones joves. Però també t'he de dir que dintre del món que rebem a nivell de difusió dels rols, continua havent una gran... hombres, mujeres y viceversas. Programes basura completament, que fan una partició de sexes on l'home és un músculman i la dona una figureta Barbie. Això encara existeix avui dia i potser és una de les eines més deplorables que tenim socialment.
mantenim uns rols on la dona continua volent ser un objecte i a l'home aquella bèstia humana que porta la part. I aquí nosaltres com a creadors i creadores tindríem d'incidir en un activisme més important a nivell de poder, des de la cultura, trencar aquest món bipolar d'home-dona, objecte, musculman, que és completament, jo ho dono com per difícil És molt de difícil desfer. perquè tot és polític, no? L'estructura del sistema s'aguanta amb aquesta bipolaritat, amb aquest trencament, amb aquesta adjudicació de rols. Perquè si les dones realment entomessin la realitat, és que és brutal. O sigui, estem aguantant el sistema pràcticament nosaltres, i no és un comentari gratuït, això és una realitat. Perquè les cures, a l'statu quo no li interessa en absolut que ni des del món de l'art ni des de cap món dels mons capgirem o com a mínim i fem alguna cosa que sigui equitatiu. I a més hi ha una cosa també que sí que estan a les nostres mans qüestionar-nos aquests automatismes d'alguna manera que ens surten, perquè ens segueixen sortint perquè és que hem estat estimulats ja des de petits de maneres completament diferents. O sigui, jo vaig llegir fa anys un estudi de la Marina Subirats que ella veia, o sigui, va fer tot un estudi sobre el tema de com es repartien els patis de les escoles, com en les llars d'infants es tractaven nens i nenes i tot això. És espectacular com quan hi ha un nadó petitet, ja mesos, no? I agafen li diuen, mira, és un nen, i llavors l'agafen, ai, què, tu què faràs? I tal, i l'aixequen, no? I en canvi és una nena, ai, que mona, saps? I llavors, clar, ja directament quan estàs en el cotxet, no, diguéssim, i t'estan presentant en societat, ja t'estan posant en aquest tipus de situacions, no? Ets un nen, doncs vinga, machote, vinga, ai, mira que espavilat, no? En canvi la nena estic quieta, no? I llavors tot això és molt complicat, o sigui, ja des de nosaltres que som grans i que rebem aquesta notícia de ni un nen ni una nena davant nostre, ens hem de qüestionar quins automatismes ens surten a l'hora de reaccionar fins i tot amb aquella criatura, no? I és complicat. Jo, dins l'entorn de cultura, si posem, saps, caselles, no? Entorn tecnològic, saps? O si podríem entrar a posar quants directors hi ha, quants responsables de l'autor, però potser des de la cultura, si ho penses, de l'entorn o com ho vivim, jo estic d'acord amb la Neus, no? Perquè som les dones, mares, solteres, l'àvia, tal, la que t'agafa, no? I diu, anem a veure l'obra de teatre, tal, anem a veure aquesta... Que és, ja dic, és en contra totalment de dir que siguem totes les dones que fem això i tots els homes que no ho fan, no. Però sí que és més maternal, no? I doncs des de la cultura sí que podem començar a promoure aquest canvi. O sigui, que potser us estic demanant, no? A vosaltres que sou artistes, que esteu dins del sector, vinga, som-hi, fem-ho, saps? Perquè hi ha un valor. Hi ha un valor de la sensibilitat que té una dona. A mi m'agrada molt distingir que els homes i les dones som diferents, no passa res més, però aquí, dins el sector de la cultura, crec que hi hauria, vist des de fora, més qualitat segurament, no? Hi ha moltes galeries que no aposten, no sé, em sorprèn que al segle XXI no apostin per dones i sí per homes perquè tenen més, no ho sé, com va, però vist des de fora sí que tinc una sensació de que culturalment com som, no? Mediterranis, tot, que és més la dona, la mare. És la dona perquè és la dona curiosa, evolutiva. Perquè tu vas al teatre i està ple de dones, i vas de viatge i està ple de dones. I és això, perquè ens mou més aquest esperit evolutiu, coneixedor, de creixement. Saps? Pot començar ja una miqueta, no? Dius, bueno, potser aquí el granet el podem posar des de la transformació dins la cultura, no? De l'entorn de la cultura, potser aquí és que tenim més entrada, no? Les dones ho podem, és més possible convèncer, no sé, com s'ha de fer, és com tot molt utòpic i que hi ha camí, que no és una cosa a partir d'aquí 5 anys, però jo crec que sí que és un entorn cultural on podem fer una miqueta més de força i si ha de ser equitatiu, no sé si ha de ser equitatiu, jo crec que potser podem aportar més les dones, no en contra
contra dels homes, però podem aportar més pel que sigui, perquè potser, no, jo penso, jo avui he arribat tard perquè teníem que decidir que feia el canvi d'armari aquest matí i érem les 4 persones que som de casa i eren 2 homes i 2 dones. Doncs qui em posa les rentadors i espera que me'n vaig perquè poso la negra ha sigut, doncs això ho fem les dones, saps? O sigui, és cultural segurament, o perquè de cop i volta he vist que obria una bossa i posava, sí, com a dones ho fem, però per un altre cantó crec que tenim la força o el moment o la dinàmica on podem fer aquest canvi, sobretot dins la cultura, saps? De l'entorn de la cultura, em dóna la sensació a mi. I les mares tenen un paper important respecte als fills. Sí. Totes tenim papers importants respecte a tot. Em sap greu, però hem d'acabar. Llàstima perquè estaria bé que participés més la gent, però se'ns ha tirat el temps a sobre. Bueno, ens interessen els temes i ens estaríem aquí 3 hores. I no estava res practicat, I som xerraires, tu. Ara ja tenim taula per anar a dinar i hem de marxar. A la tarda, a les 5, a 5:45, tenim una intervenció poètica, a les 6 un concert i això segueix. O sigui que